Doncs la valoro de forma molt positiva, la veritat. La veritat és que tots els membres de la Junta hem format un bon equip i això s'ha notat en el decurs de la legislatura. S'han fet aportacions importants per part de tots ells, de tots els membres de la Junta, i això ens ha permès assolir un dels objectius que teníem, és fer una bona gestió per tal de garantir la continuïtat de la pròpia federació. Per tant, molt satisfet de com ha anat aquesta legislatura. Sí, bé, de fet, quan vam entrar, alguns dels membres de la Junta ja veníem de l'anterior legislatura, per tant, érem coneixedors una mica de la situació, de com havia anat. Sabíem que des del punt de vista d'activitat s'havia fet molt bona feina i un dels reptes principals que teníem era donar més estabilitat econòmica a la federació. Veníem dels últims anys amb pèrdues i això ens condicionava molt l'activitat de futur. Llavors el que vam fer és revertir la situació econòmica, que era un dels reptes que teníem. Bé, no em tocaria a mi, però jo em posaria un notable alt. Nosaltres, quan vam presentar la candidatura el 2017, vàrem centrar tant els objectius com els compromisos en 5 àrees de treball. O sigui, hi havia una àrea econòmica, que era per nosaltres molt important, que és la que ens permet tirar endavant tot plegat. Llavors, com deia abans, es tractava de revertir la situació. Vam tirar endavant un pla de viabilitat i 3 anys d'aquest pla realment hem passat d'una situació negativa de números vermells a números blaus, per dir-ho d'alguna manera, en pla positiu. I la segona àrea és l'àrea esportiva. Dins de l'àrea esportiva sí que teníem uns compromisos també en el sentit de potenciar la base. Nosaltres ens havíem marcat com a compromís incrementar les escoles, perquè és la llavor per després tirar endavant amb les altres modalitats. Doncs vam dir un 50% més d'escoles, a veure si ho aconseguim. La realitat és que hem anat fins al 70%, o sigui, de les 28 escoles, si no recordo malament, hem passat a 47 escoles, amb uns criteris d'homologació cada vegada més restrictius, però perquè volíem aconseguir un nivell de qualitat i equilibrat arreu del territori. Això era una part important. També val a dir que en la tercera àrea, que era una àrea relacionada amb administració, aquesta àrea d'administració també vam intentar millorar la gestió amb els clubs, apropant-nos una mica més als clubs. Per això vam incorporar una 5a delegació a Terres de l'Ebre, creiem que era important. Allà hi ha clubs que fan activitat i el que volíem estar més a prop d'ells i crec que ha sigut una acció positiva en aquest sentit. També vàrem millorar el tema d'assessoria jurídica, ja des d'un primer moment vàrem retocar personal en aquest sentit i vàrem posar al capdavant a persones que han respost molt positivament. Després teníem 2 àrees més, una d'elles és la de màrqueting i de comunicació. En aquestes 2 àrees, potser amb la de màrqueting, tenim pendent tirar endavant un pla de màrqueting potent, que és el que ens faria falta, que ens ha quedat pendent per la propera legislatura, però en canvi amb el segon apartat, amb comunicació, s'ha donat un pas important, s'ha donat un pas molt important endavant, tant pel que fa a les notícies i al format d'aquestes notícies a la nostra pàgina web, com també amb la nostra presència a les xarxes. És evident que estàvem en una situació, diguem que molt normal a l'inici de la legislatura i hem acabat la legislatura amb unes xifres de presència i de generació de continguts important a les nostres xarxes. I per últim, la 5a àrea tenia a veure amb seguretat viària i mobilitat. Això també és una àrea important per nosaltres. Per què? Perquè hem d'aconseguir millorar la seguretat de la pràctica ciclista en tots els àmbits, àmbit urbà o interurbà o inclús forestal, i també apropant-nos al que és la mobilitat en bicicleta. La gent que no contempla la bicicleta com a mitjà d'esport, sinó com a mitjà de mobilitat, com a usuari de la bicicleta. Aquí també vam encetar una nova comissió que es veuran els fruits en contacte amb diferents entitats socials relacionades amb la bicicleta en aquesta legislatura.
I aquestes són les 5 àrees amb les que s'ha treballat i crec que per això parlava d'un notable alt, perquè molts dels compromisos els hem anat assolint. Pues no és per posar-nos medalles, però jo crec que amb molt bona nota, veient com ha anat tot. Evidentment la pandèmia ha afectat a la societat en general i quan parlem de l'esport, l'esport l'ha afectat de formes diferents aquí a casa nostra. Si ens emmirallem amb el conjunt de federacions esportives que tenim aquí a Catalunya, en número rodons unes 70 federacions, la nostra és singular en el sentit que la nostra activitat és a l'aire lliure, per tant, és una manera de poder suportar millor l'estat de pandèmia. Això que va fer, primer, considero que hem aconseguit tenir una estabilitat com a federació, i quan parlo d'estabilitat és econòmica i de funcionament, i després també ha quedat palès que la bicicleta ha tingut un protagonisme molt important en l'època de pandèmia. S'ha vist que és una eina per superar situacions complicades i s'ha vist que és una eina de mobilitat que no contamina i millora el medi ambient i per tant també hem aconseguit que la gent faci esport o bé caminant corrent o bé anant en bicicleta. El número de llicències és important perquè entre tots hem d'aconseguir que la federació tiri endavant i entre tots ens hem d'ajudar i la llicència és important en aquest sentit perquè ajuda a suportar tota l'entitat. Però més enllà de suportar l'entitat, les llicències també tenen un component que és l'assegurança. Molta gent diu, paguem molt d'assegurança. Nosaltres ens hem marcat com a objectiu sempre tenir la millor cobertura en la llicència. S'ha de complir un Real Decret, hi ha unes primes, hi ha unes assegurances que són obligatòries, però més enllà d'això també hi ha lletra petita que té a veure amb centres, té a veure amb protocols, etc. Això per nosaltres a l'hora de negociar amb les companyies és una part molt important. En quant al nombre de llicències jo crec que ha variat molt poc en global. Després, si anem a mirar de forma particular cadascun dels apartats, hi ha hagut un efecte balança. Potser hem perdut algunes llicències en l'apartat d'oci, la competició s'ha mantingut, la base ha pujat molt, estem en nombres similars, però amb una distribució diferent del començament. I en quant a clubs, home, mantenim el mateix nombre de clubs, al voltant dels 700, o sigui, estem aquí hem variat ben poc. És evident que hi ha clubs que es donen de baixa, però cada any hi ha clubs que es donen d'alta. O sigui, és un esport que està viu, esport o ús de la bicicleta, no? I està viu. Doncs sí, és un gran moment, és un gran moment. Nosaltres, he parlat abans de nombres, de número d'escoles, però també cal parlar de la qualitat de les escoles. I una part important perquè la qualitat es mantingui i augmenti és la titulació dels tècnics que imparteixen coneixements al voltant de la bicicleta. S'ha de conèixer la bicicleta, però s'ha de també saber gaudir de la bicicleta, s'ha d'agafar la bicicleta quan ets petit de forma adequada perquè t'ajudi a estimar-la. I en aquest cas els cursos per formar els tècnics són bàsics. La federació des del primer moment, i d'això ja en portem uns quants anys, de forma regular organitza cursos de tècnics de nivell 1 i inclús durant aquesta legislatura hem fet el primer curs de tècnic de nivell 2. Són formacions d'acord amb el Departament d'Ensenyament, per tant és formació reglada, és formació equivalent a la professional i per tant no només estàs formant, sinó que estàs donant sortida a aquests tècnics un cop han assolit els coneixements. És una millora professional per ells. Per tant, molt satisfets en aquest camp. Em sento, ho he dit abans, em sento orgullós de com hem gestionat, tot com a equip, aquesta legislatura, però potser del que més em sento orgullós és del bon ambient que hi ha hagut en tots els àmbits. O sigui, nosaltres, quan vam començar, de seguida vam tenir suport per part dels professionals de la casa, suport que s'ha anat incrementant amb el temps, la relació ha sigut molt bona, amb els representants, amb els responsables de clubs també hi ha hagut molt bona relació, siguin organitzadors, col·laboradors, etc. Amb entitats privades que han volgut acostar-se a la federació
doncs també agraïment i col·laboració molt estreta, i també amb les institucions públiques. O sigui, del que més em sento orgullós és d'haver creat un ambient de treball adequat per seguir progressant, que per mi és el més important. Les institucions poden tenir més o menys recursos, però si tiren endavant és per les persones que formen les institucions. És així. No voldria dir-ne cap, però és inevitable que en algun moment se't clava una espina que penses que no tindria per què. Bé, el bo de les espines quan es claven és que amb habilitat te les pots desclavar, i espero que en el futur això ho puguem fer. Hi ha hagut un moment en el que penso que no se'ns ha valorat prou la feina que ha vingut fent la Federació durant tots aquests anys, i dic això perquè nosaltres tenim la seu social al Velòdrom, una institució emblemàtica, Velòdrom d'Horta, institució emblemàtica pel ciclisme, no només a Barcelona, sinó a Catalunya i arreu, i crec que aquí persones alienes al ciclisme, persones que han pres decisions que crec sense valorar-ho amb la seva justa mesura. En fi, aquí hi ha hagut un acte, crec, d'irresponsabilitat. Jo aquí m'he sentit no enganyat, però sí he pogut patir les meves carns, que significa veure com actituds partidistes i d'amiguisme encara estan presents a la nostra societat. I això m'ha dolgut. És potser l'espina que tinc clavada d'aquesta legislatura. No sempre, no sempre. Ja dic, havíem fet una bona feina, pensava que potser hi hauria continuïtat, però amb alguna altra persona, i de fet, just abans de l'estiu no m'ho vaig plantejar seriosament. També és veritat que hem funcionat com un equip, i com a equip també hem pres decisions, i una de les decisions com a equip va ser aquesta: presentem candidatura, si jo estava disposat a tornar a encapçalar-la, i bé, llavors vaig prendre la decisió. Però també ho vaig haver que sospesar molt i molt, perquè jo ja porto 10 anys aquí a la casa, aquí a la Federació, 6 anys com a vicepresident i 4 anys com a president, i també has de buscar l'equilibri amb la convivència, amb la família, no? I és clar, això té un preu. Això té un preu que s'ha de pagar, fas una cosa que t'agrada, però té un preu. Esperem que el temps em doni la raó i que hagi sigut una bona aposta. A veure, com vam entrar a l'anterior legislatura, ja en campanya vam dir nosaltres no anirem a grans objectius, la nostra feina és la de cada dia i de buscar solidesa amb el que fem i eficàcia. És veritat que ara estem en una situació en què podem arribar a assolir un gran objectiu, però si em permets, donat que hi estem treballant i està en una situació encara, diguem que no assegurada, de moment em permeto reservar-me'l, però sí que en tenim un en aquesta legislatura, que pot funcionar. I sí, nosaltres volem canviar una mica la imatge de la federació, ja portem un temps intentant fent-ho. És veritat que hem de promocionar el ciclisme i la pràctica esportiva és la manera de promocionar-ho, però també hi ha altres objectius que hem d'assolir, que és ajudar a promocionar l'ús de la bicicleta en tots els àmbits. La bicicleta i el ciclisme estem parlant del mateix, esport o no és igual, nosaltres creiem que la bicicleta és una bona eina, i més avui en dia, i ho és tant en l'àmbit urbà com interurbà. Llavors nosaltres hem d'estar al costat d'aquests col·lectius que ja porten temps treballant per aquest món de la bicicleta. Nosaltres també formem part d'això i ens hi hem d'anar apropant aquests col·lectius, del que estem molt satisfets de la feina que s'està fent, però volem tenir més presència amb ells. I que se'ns vegi no com una federació estrictament esportiva, sinó molt més plural. És veritat, a nivell estatal, quan ens reunim, les diferents federacions, i pots veure quants som, què fem, i de la manera que ho fem, moltes de les coses transcendeixen a altres comunitats. La pandèmia ens ha condicionat molt l'activitat, i el que pretenem és ara recuperar el nivell d'activitat que teníem i fer-ho, si pot ser, millorada. Sí, afortunadament podem presumir de tenir campions del món, campions d'Europa,
tenim campions estatals, per suposat, tenim un nivell alt, en general, en global, i penso en totes les modalitats. Ara m'estaves comentant el tema de carretera, sí que és cert, tenim només un equip UCI femení, i que em consta que no és senzill tirar endavant un equip femení, UCI, però és poca cosa pel que representa el ciclisme a Catalunya i arreu de l'Estat. O sigui, nosaltres som una potència i hem de demostrar-ho posant a l'abast dels nostres corredors ubicacions per quan ells vagin madurant i arribin a poder ser professionals. Per tant, es fa necessari donar un pas endavant i ubicar aquests corredors, quan parlem de carretera, ubicar-los en un equip perquè puguin arribar a ser professionals del ciclisme. Evidentment, amb això estem treballant. Veurem si aconseguim arribar a l'objectiu. Dins de l'àrea esportiva, de les 5 àrees que hi havia, en l'àrea esportiva que comentava abans, un dels objectius era el programa Futur. Nosaltres volíem donar ajuda a promocionar aquests esportistes que considerem integrals perquè tenen un nivell esportiu important, però a més assoleixen estudis que en el futur li serviran i molt. Llavors, si combinem les dues coses, és motiu suficient per donar beques en aquest sentit. Vam començar amb 2 beques, el programa Futur. L'any passat vam arribar, crec que, a la xifra de 8, i és possible que aquest any sobrepassem les 13-14 beques. Per tant, és un producte del que estem molt orgullosos, i a més són beques sortides de la pròpia casa, i a nosaltres ens causa molta satisfacció poder fer el seguiment d'aquests nois i noies que assoleixen aquests objectius. Per això, en el seu moment, vam decidir obrir un nou centre de tecnificació a Banyoles, ja per nois i noies que poguessin cursar estudis universitaris combinats amb la pràctica ciclista. I de cara a aquesta legislatura que encetem, tenim també objectius relacionats amb aquesta prolongació dels centres de tecnificació, buscar altres centres amb altres modalitats també per donar oportunitat, com pot ser el cas del trial, que malauradament no és una modalitat olímpica, però de la que som els catalans una potència. Donar suport d'entrada i normalitzar la pràctica d'aquest esport. Ja hem estat parlant de pump tracks, com normalitzar la fabricació d'aquests circuits, o sigui, la modulació d'aquests circuits, però jo crec que on més sobresortirem serà amb les e-bikes. Catalunya serà, igual que és una potència amb la bicicleta convencional, amb les e-bikes ho serem, ho tinc claríssim. Abans d'acabar la legislatura obtindrem molts títols amb aquesta modalitat, segur, estic convençut. Bé, és cert, el ciclisme femení sempre el tenim en boca, perquè sempre ens agradaria que donés un pas endavant. Ho està intentant, aquí a casa nostra queda molt per recórrer encara, molt camí per recórrer. El principal problema que tenim és la poca presència de dones en el món del ciclisme. Considero que és molt baix. Si parlem de llicències, no arribem al 10% de llicències federatives, però si anem més enllà de les llicències, el que hauríem d'aconseguir és que la dona s'incorporés en tots els àmbits, no només en la pràctica, sinó en la gestió, en la direcció, en la presa de decisions, amb tot plegat. No hi ha d'haver-hi diferència. Nosaltres mai discriminarem el gènere, però evidentment el que sí posem en valor és la qualitat de les persones a l'hora de fer qualsevol presa de decisió i en qualsevol àmbit. O sigui, no anem a equiparar per equiparar en nombre, sinó que sempre busquem gent vàlida per fer les coses. I la gent vàlida surt d'una força participació. I aquí ens fa falta més participació femenina. Anem fluixos. Sí, de seguretat és veritat. Malauradament, cada cert temps ens hem de trobar, sigui en una concentració, o sigui en una protesta, o sigui en una intervenció al voltant de la seguretat dels nostres ciclistes. Hi ha un tema important que és la legislació al voltant de la seguretat. Exigim
que s'apliqui la llei en tota la seva duresa quan passen coses com la que va passar a Girona amb aquesta pobra noia, però també ens adrecem als legisladors, perquè hi ha d'haver-hi lleis d'acord a la pràctica ciclista, la habitual, i aquestes lleis han de tocar de peus a terra. Després vindrà l'hora d'aplicar-les, però primer posar un marc legislatiu adequat a un ús de la bicicleta, un ús d'una eina, d'una màquina que comparteix espai amb vehicles a motor. Per tant, això els legisladors ho han de tenir molt en compte. I en aquest sentit estem treballant ja des de fa temps. Amb les institucions portem anys treballant molt el format de les vies, la senyalització de les vies, perquè hi hagi un respecte envers el ciclista. Doncs et diré que podem aspirar a tot el que vulguem. O sigui, a nivell nacional, internacional, tenim capacitat per fer-ho. De fet, el Mundial de Vic és una mostra, però al llarg de l'any tenim events de caire internacional on l'organització és impecable. Per tant, tot el que ens proposem, i ens ho hem de proposar, a nivell nacional, més campionats estatals, a nivell internacional, portar aquí el milloret que hi ha en cada modalitat, i som capaços d'organitzar-ho. Per tant, en aquest sentit, som una potència i ho podem demostrar. Les felicitacions per part de la UCI en l'últim Mundial així ens ho demostra. Titulars. Bé, torno a la feina de cada dia i no pretendre grans titulars, però sí que al cap d'aquests 4 anys, només que l'opinió generalitzada fos que el ciclisme català va cap al futur amb fermesa, afronta el futur amb fermesa, i jo amb això ja em conformaria. Voldria dir que hem fet una bona feina, que s'està fent una bona feina en equip, o sigui, amb tothom, no? Però que hem encertat amb la línia de treball. Per tant, ciclisme català cap a un futur amb fermesa. Això és el que a mi m'agradaria després d'aquests 4 anys.